Fira. Un fill? Què? Només pensava. En el futur? Hauríem de canviar l'estil de vida. Està menys, el planeta... Home, no. Bueno, sí, però no em refereixo a això. Ara mateix qualsevol decisió que prenem o hem de prendre, de cop i volta ens l'imaginem molt transcendent. Però al cap i a la fi, com sempre diem amb el Pau, acabem fent-ho. És a dir, que també podria ser la generació de la por, però també de la valentia, perquè no deixem de fer res que realment volem fer. I encara que tinguem molta informació i sapiguem lo difícil o la por que ens pot fer alguna cosa, ens acabem enfrontant a fer-ho. Conversa, que sí, que estic intentant començar. És una conversa que has decidit començar ara. Sí! A l'Ikea. La Marília, la directora, quan va llegir el text va pensar en un llit com a element vertebrador, i és veritat que amb la proximitat, la disposició de les grades i el llit, de vegades hi ha una sensació de que realment que t'estan espiant. Ho guardem, ho tanquem en clau i més tard, quan no estiguis tan acollonida... No estic acollonida. Ah, no? Ah, vale. No estic acollonida. No, estic sorpresa. La primera funció que vam fer Sixto Paz va ser aquí a la Beckett, si existeix encara no ho he trobat, però el germen de tot potser va començar amb els Warri Men, que no va ser una producció nostra, perquè els diners no els posàvem nosaltres, però sí que allà vam començar a treballar nosaltres junts. I, home, 12 mesos després, clar, ara mateix estem contentíssims perquè tenim la sala plena cada dia i l'anàlisi no pot ser negatiu, no? Però suposo que necessito més temps per saber, per analitzar la situació. Estic molt content de que crec que hem tingut paciència i hem anat fent les coses a poc, tot i que en 12 mesos és relativament ràpid, però mai hem tingut pressa. Estic bé. Ja ho sé, només patia. Doncs sense necessitat. Molt bé. Hem agafat res del que veníem a buscar? Hi he tornat, però ja havia... Joder. Sí. Ens vam plantejar que potser perquè la gent pogués decidir d'una manera més qualitativa el preu a pagar, doncs per què no ensenyar-los tots els números, no? Així tindríem una transparència ja absoluta i si parlem d'empatia, doncs quina millor manera que aquesta, no? Llavors aquí al hall, a la sortida, però també a l'entrada, que hi arribi en temps, doncs poden fullejar un parell de dossiers que hi ha on està tota la informació. Perquè és un joc molt fort. A veure, és que tu no li pots deixar anar a dir això a una persona, és que tu no em pots dir això a mi i esperar que jo em quedi tan tranquil·la... I quan creus que seria un bon moment per treure el tema? Doncs no ho sé, perquè no tinc totes les respostes. Només som 2 personatges aquí davant, no tenim res més i ens entreguem cada nit i la feina que fas actuant no és una cosa que estigui realment agafat ni ben marcat, sinó que sempre poden passar moltes coses. Però clar, això és la visió només en quant a la interpretació, no? Sí, jo també crec que a nivell interpretatiu és molt arriscada aquesta funció. A nivell de producció, jo què vols que et digui? Jo crec que no ho és perquè crec que el text és molt bo i crec que fàcilment pot agradar. Una altra cosa és que estem tenint sort que està venint gent, però jo quan el vaig llegir vaig pensar això pot agradar a molta gent. No és allò una cosa arriscadíssima d'hòstia, no sé si agradarà. És com si m'haguessis fotut un cop de puny a la cara i després m'haguessis fet una pregunta de mates... Si t'hagués fotut un cop de puny! Bueno, ja m'entens. No! Doncs sí, va, sí, fem-ho. No t'estic... No, t'estic dient que sí. No t'estic fent cap pregunta. Ah, no? No. Ah, has començat una conversa. Bueno, vale, però tampoc tinc gaire Doncs clar... ja està, n'estem parlant i et dic que sí. Molt bé. I ara deixa'm que pensi en veu alta, sí?